col·lecció d'art gòtic del Museu Nacional és extraordinària, si bé segurament encara no prou coneguda. Es tracta d'una de les col·leccions més completes del país i de l'estat espanyol i, sens dubte, constitueix un conjunt de rellevància internacional. La col·lecció aplega un gran nombre de tècniques artístiques i tipologies artístiques també diverses i, si bé el retaule és la seva tipologia principal, és a dir, el retaule és el tipus d'objecte més representat dintre de la col·lecció, és la tipologia artística clau. D'altra banda, la col·lecció d'art gòtic permet posar en valor el nom dels principals pintors catalans del període, per exemple, els germans Serra, Lluís Borrassà, Bernat Martorell, Lluís Dalmau o Jaume Huguet, també dels escultors com ara Pere Sanglada, Pere Oller, Pere Joan, Jaume Cascalls o, per exemple, Bartomeu de Rubió. Entre les obres més destacades de la col·lecció podríem citar les pintures murals de la Conquesta de Mallorca, la taula de la Mare de Déu dels Àngels de Pere Serra o, ja al segle XV, el retaule de la Mare de Déu dels Consellers o la Consagració de Sant Agustí de Jaume Huguet, també les taules de Crist Redemptor de Bartolomé Bermejo. Finalment, pel que fa a l'orfebreria, sens dubte destaca la imatge de Sant Jordi matant el drac que va ser realitzada a París a inicis del segle XV i que, posteriorment, al segle XVI va ser comprada pels membres de la Diputació del General, per a la capella de l'aleshores Casa de la Diputació del General, coneguda actualment com el Palau de la Generalitat.